Ladies and gentlemen, mesdames y messieurs, recibamos con un fuerte aplauso al inimitable, inigualable. Hola, gent de Montornès del Vallès. Ai, ara no sé si us digueu montornesos, montorneses... Bueno, és igual, gent de Montornès del Vallès. Soc el José Corbacho i només us vull dir que aquest any per la festa major vindré al vostre poble, sí. I si no us agrada, ho sento, perquè vindré 2 vegades. Ah, sí, quina alegria! El 15 de setembre estaré al pregó de l'Ajuntament. Queridos habitantes de Montornès del Vallès, visca la festa major. Bueno, ho faré una mica més divertit. I després, 2 dies després, al 17, estaré al Teatre de Montornès del Vallès, fem el meu espectacle Corbacho 5.0, que és un espectacle que va de les tecnologies, que riurem molt i per passar l'estona. I si no us agrada l'espectacle, us torno els diners. I si no us agrada el pregó, us torno... Bueno, no, el pregó no, perquè clar, veniu de forma gratuïta. Bueno, és igual, vosaltres veniu el 15 a la plaça de l'Ajuntament i el 17 al teatre. Us espero, perquè com Montornès del Vallès no hi ha res. Visca la festa major!